L'Ajuntament d'Olot vol que el tortell sigui el producte estrella de la ciutat, la seva emblema gastronòmica. Es faria unificant el producte entre diversos flaquers de la capital garrotxina. Ho va explicar Estanis Vairé del programa Pros i Contres d'Olot Televisió. A nosaltres ens agradaria que el tortell d'Olot fos la peça que tothom que ve a visitar s'emportés. I ens agradaria, i ho hem començat a treballar amb els flaquers, alguns flaquers i pastissers de la ciutat, per poder doncs, fer un producte conjunt i intentar doncs, que tots plegats anem treballant aquesta idea del tortell d'Olot, que ja tenim la marca feta, senzillament es tracta de trobar la fórmula de comercialitzar-lo bé i que la gent, doncs, quan vingui a Olot, s'emporti el tortell. Les fleques de la ciutat s'haurien de posar d'acord per crear un producte unificat. La tria del tortell com a element de referència es va fer sobreposant-lo a altres productes també típics d'Olot. Hi ha la ratafia, en el cas de ratafies doncs, se'n van a altres llocs, no? Tot i que també és molt pròpia. I a la gent jove, segons quina edat, no en pot prendre, no? O no n'hauria de prendre. Correcte, l'embotí també és molt propi d'aquí, però també hi ha moltes altres ciutats. Bé, ens semblava que el tortell d'Olot sí que és una marca ja feta i que potser ja vam començar a fer alguna cosa a la Fira de l'Embotit i l'any que ve ens agradaria doncs, agafar-ho ja de forma més seriosa. Amb tot, el consistori Olotí espera que després d'un treball que ja hauria començat es pugui aconseguir un producte de consens i una marca més amb la qual vendre Olot fora de la Garrotxa.